Senyora presidenta, senyor president, senyores i senyors diputats, primer bloc de consideracions concretes de la meva rèplica. El concepte de respecte, un concepte cabdal en política, també a Catalunya, també a la política catalana. M'esforço obsessivament a ser respectuós. Crec que ho he estat en tot moment avui, senyor Aragonès. Segur que ho he estat quan m'he referit al conseller d'Economia, el senyor Giró. Jo he dit que ve d'on ve i que no passa res, almenys amb nosaltres no passa res. I demano també que ho sigui vostè respectuós amb les persones que després d'una trajectòria pública han decidit desenvolupar activitats en l'àmbit privat i que ho fan d'acord amb la legislació vigent i respectant la llei d'incompatibilitats. Jo em sento orgullós de les persones del meu espai polític que ho han fet així. Segona consideració, també del respecte, en l'àmbit ja de la convivència i la seguretat. Això no va de treure catàleg de declaracions. Jo ho tindria fàcil de treure aquí decàlegs i declaracions de tots els grups polítics. Això va d'un problema seriós, difícil i complex. Li torno a dir al costat de vostè, al costat de vostès, de vostè i del conseller Mena. Però siguin-hi. Vostè és el màxim responsable de l'ordre públic a Catalunya i només li he de dir que en aquest assumpte jo vull sumar, col·laborar i cooperar, perquè és un tema que em preocupa i molt. Tercer, justícia. 14 òrgans judicials, 4 el 2020, 10 el 2021 i jutjat de Martorell. Sisplau, que la consellera s'hi posi de valent. Formació professional, quart punt d'aquestes consideracions concretes. Això no es pot tornar a repetir. Si ho resolen l'any que ve, escolti'm, jo encantat i ho diré aquí, jo ho felicitaré des d'aquí. Però és obligació meva dir que aquest any això no només no ha anat bé, sinó que ha anat malament, molt malament, i no pot tornar a produir-se. Aeroport. Em preocupen 3 coses de l'aeroport. La primera, que no s'ampliï. Crec que és una estocada a l'economia catalana i a més crec que es pot fer l'ampliació amb respecte al medi ambient. La segona cosa que em preocupa de l'aeroport és la desavinença al si del seu govern, que jo crec que li resta credibilitat a vostès, a la meva opinió. I la tercera, la que més em preocupa, honestament, li dic, i des del màxim respecte, és que jo crec que vostè veu que s'ha d'ampliar i no s'acaba d'atrevir. I això és el que em preocupa més. Crec que vostè ho veu i no s'acaba d'atrevir. Sisena cosa, agenda verda. Vostè, en fi, m'ha dit que m'hi he referit poc, té raó, m'hi he referit poc, no he tingut l'extensió de temps que hagués volgut, però en tot cas coincideixo amb vostè, és un punt d'inflexió, és molt important tot el que puguem fer amb energies renovables, amb la transformació de l'economia per descarbonitzar-la i a més és un factor de competitivitat. Vull agrair-li en aquest primer bloc de consideracions concretes la referència que ha fet al govern alternatiu de Catalunya. És un intent honest, creguin-me, d'ajudar, no? I vam fer un pla de govern, jo no amb això, en fi, ho vam fer el 2-3 d'agost, li faré arribar, és un intent honest d'ajudar, pel que pugui servir. Jo crec que ajuda, ho fem amb aquesta voluntat. Segon bloc de consideracions que vull fer sobre Catalunya i sobre el paper de Catalunya a Espanya. Catalunya ha estat, als segles XIX i XX, si més no, locomotora econòmica d'Espanya. Número d'empreses, matèria industrial, les primeres escoles de negoci d'Espanya han estat a Catalunya, la cultura de l'esforç i del treball tan característica de Catalunya. Catalunya ha estat locomotora econòmica d'Espanya als segles XIX i XX. Això s'ha revertit. S'ha revertit els darrers anys. Ho mirem com ho mirem, s'ha revertit. I jo crec que això es deu ben segur a que els altres territoris, si m'ho permet dir-ho col·loquialment, s'espavilen, probablement també crec jo que nosaltres no ho fem prou bé. I jo el que dic i torno a afirmar és que Catalunya ho pot fer millor i que Catalunya ho ha de fer millor. Això és el que jo dic en matèria econòmica. Vull que Catalunya ho faci tan bé com pugui i crec que ho podem fer millor. I Catalunya, a més de locomotora econòmica d'Espanya, ha estat locomotora política d'Espanya. El catalanisme ha estat locomotora política a la política espanyola. El president Tarradellas, que vostè també menciona sovint a les seves intervencions, i a mi també m'agrada fer-ho, oi? Però també el president Pujol, el president Maragall, el president Montilla van liderar, van empènyer, van ser locomotora econòmica els catalans, Catalunya d'Espanya, en matèria de reformes estatutàries, en matèria de reformes de finançament, amb tantes i tantes coses. Jo crec, també ho dic des del màxim respecte, que hi ha un punt d'inflexió, això, en aquest ser locomotora política d'Espanya, amb el president Mas, el president Puigdemont i el president Torra. Ho dic des del màxim respecte. I vostè ha parlat d'inèrcia, queixant-se'n, dient, escolta, jo vull trencar inèrcies, trenqui-la. Trenqui l'inèrcia, senyor Aragonès. Trenqui la inèrcia dels darrers anys. Tornem a ser locomotora econòmica d'Espanya. Tornem a ser locomotora política d'Espanya. Si ho fa, si trenca la inèrcia, a mi em tindrà al seu costat per fer-ho. Ho dic honestament. I li dic més,
sentint-ho avui, amb algunes expressions que ha utilitzat vostè, que és una persona moderada, en les formes i jo crec també en el fons, en fi, m'han generat un dubte. Algunes expressions que vostè ha fet servir. Diguem-ne, m'ha generat el dubte de si són expressions, vull mesurar bé el que dic, diguem-ne que exigides per la conjuntura política concreta del seu govern o si, en canvi, són expressions que reflexen sincerament el seu pensament o el pensament del seu partit o el pensament d'una part del seu partit. Miri què vi dic, miri bé què vi dic, li atorgo el benefici del dubte. I potser m'equivoco, m'és igual. No me'n penediré d'haver-me equivocat, perquè ens mereixem tots donar-nos una oportunitat. I, per tant, jo, algunes expressions que avui no m'han agradat les atribueixo a això, a la primera part d'aquest dubte, a una conjuntura política concreta que vostè està travessant. Vull ara referir-me al tercer bloc de la meva intervenció, que és necessàriament sintètica, a la situació política de Catalunya. Vostè em deia quina és la seva proposta. Deia, escolti, m'ha inquirit quina és la seva proposta. Què ofereix vostè als catalans que són independentistes? Si m'ho permet, vull fer una cita del president Pujol. La va dir des d'aquest faristol, el 24 d'abril del 1980, el seu primer debat d'investidura. Ell parlava del que deia ell, concepte globalitzador del nacionalisme. Jo, en fi, jo no soc nacionalista, ho he combatut políticament tota la meva vida, ho seguiré fent, perquè no en soc, no en soc. I ell deia, arran d'això deia, cito literalment, i som molt i molt conscients, deia el president Pujol, que nosaltres sols, ni que tinguéssim, deia ell, 68, 70 o 75 diputats, no podríem construir Catalunya. Ens cal, per tant, deia ell, estar oberts a tots els suggeriments, a tots els apropaments i a totes, dic a totes, deia ell, les col·laboracions. Això ho deia el president Pujol. Tots som necessaris per construir Catalunya. Naturalment, vostè, senyor president, el senyor Batet, el senyor Carrizosa, el senyor Fernández, el senyor Albiach, tots som necessaris per construir Catalunya. També jo, crec, també jo. I jo, com Tarradellas, soc català i espanyol, i europeu. Defenso aquesta idea. Vull una Catalunya dins d'una Espanya que vull plural i diversa i dins d'Europa. I per això crec que hem de fer una taula de diàleg a Catalunya per poder discutir, contrastar i arribar eventualment a acords sobre aquests assumptes. La nostra proposta està pensada, pot no agradar, però està pensada. La vam començar a construir en un document que porta per títol Declaració de Granada, que vam actualitzar el 2017 sota el títol de Declaració de Barcelona. No la puc desenvolupar aquí, però crec que vostè sap per on va. Ara dialoguem per contrastar opinions i eventualment trobar punts d'acord. I un últim bloc, jo volia fer referència en aquesta última part a les al·lusions que hi ha hagut a la meva intervenció. Vostè mateix, senyor president, m'ha d'alguna forma combinat a fer-ho. El format del debat no em permet de fer-hi referència amb l'extensió que m'agradaria i no voldria que ningú entengués com una descortesia. Però sí que vull dir algunes coses. La primera, m'interessa molt els comentaris i els punts de vista de tots vostès i crec que reforcen la necessitat que hem d'enraonar entre nosaltres. La segona, a la senyora Albiach, no ho he fet a la meva primera intervenció i vull fer un agraïment sincer per la seva defensa tan aferrissada com la meva del diàleg a Catalunya. Ho vull agrair. Tenim diferències, però aquí estem junts. Vull parlar també de la política útil, el que jo entenc que ha de ser la política, que és la política útil, és a dir, per resoldre problemes, senyor Carrizosa i senyor Fernández. Jo respecto el que vostès han dit, però mirin, a Catalunya tenim problemes, totes les societats en tenen, oi? Però aquí tenim problemes i jo crec que vostès també poden ajudar a resoldre'ls. I per tant, si m'ho permeten i des del fair play, fem política útil tots, també vostè, senyor Carrizosa i senyor Fernández. I el senyor Batet. Senyor Batet, vostè a mi em recorda el senyor Ramon Mayoral, que és un diputat al Congrés per Unides Podemos. No me'l recorda ideològicament, però me'l recorda perquè el senyor Mayoral, que jo en moltes comissions de sanitat estava amb ell, diguem-ne, és una persona molt vehement, com vostè. Jo crec que la seva vehemència és prova de la seva sinceritat. I a mi no només no m'enfada, sinó que m'entendreix la seva vehemència. No sé, vostè fa judo? Si no en fa, jo no en faig, però jo hi dono cinturó negre amb judo polític. La tàctica aquesta de l'embranzida del contrari i fer-la servir en benefici propi.
però a mi no hi funcionarà políticament el judo, perquè jo no vaig contra vostè. Vostè representa una part de Catalunya i jo vull seure amb vostè, perquè vostè representa una part de Catalunya. I jo he format part d'un govern d'Espanya i l'única cosa que he perseguit és un virus, res més. I per poc no puc seure en el Consell de Ministres que sota la presidència de Pedro Sánchez va prendre una decisió que pot agradar o no, però que ha estat la més important per afavorir la concòrdia a Catalunya. I ningú és de màrmol, jo tampoc. Ningú és de màrmol. I alguns també han pogut reprendre algunes relacions que volíem reprendre. I ningú està per sobre de la llei tampoc. I acabo ja. Senyor Aragonès, vostè acabava la seva rèplica dient que ha sentit avui crítiques, que ha sentit reptes. No oblidi que jo també he ofert ajuda. I demano això, no oblidi que jo també he ofert ajuda. Jo crec que vostè estima Catalunya. M'equivoco, estic segur que vostè estima Catalunya. Crec que veu que no acabem d'anar bé. Si vostè en algun moment té el coratge d'intentar redreçar el rumb, a nosaltres i a mi ens té al seu costat. Si no, farem el que puguem. I deixin-me acabar, em queden 8 segons. En fi, diumenge passat no ens van anar malament les coses a la meva família política alemanya amb una cita del referent polític alemany de la societat democràtica alemanya, que és Willy Brandt. Aquells que s'aferren al passat no podran fer front al futur. Gràcies.